Bé, una altra sense títol. Està una mica fosca. És una mica dead. Així depriment, no? Com ha de ser, no? Si algú no dorm per les nits o es fa pipí al llit, no escolti massa la lletra perquè és una mica així... Vale, no, vaig mal. Vinga. És que faig pipí. Val? A veure... Aquesta hauria de sonar una mica més... Bé? Sí. Represaliats per odis seculars. I naixen fosques amb perfum de tragèdia. Tòxica. Naixen flors fosques amb perfum de tragèdia. Creixen fruits amargs de matèria tòxica. L'hora del sacrifici, ningú et vindrà a salvar. Que per tu és a punt, no hi ha també comiats. Sense final. Que a punt de dona veurà la brutalitat del teu sacrifici. La fosca boira cull la caiguda sense final. Que a punt de dona veurà la brutalitat del sacrifici. Tornaré d'entre els morts per turmentar-vos. Que cap vespre veureu reflexat al vidre el meu espectre. Gràcies, bona nit.